mi l'altra... Aire, se que va bé, mi lo mira más. Vamos! Opa, el Luis! És un atajo, ha fet un bolet, no passa Que bèstia, com l'ha traçat. Intel·ligent, hem fet el xiquet. Ha tirat un bolet, el tio. Ui, la separada. Ui, ja va el tironet. Ja, vostè no sortit cap cop. El rebentaran, Este un sant. És igual, però si es pot recuperar... Seguim, això. Vinga, va, fer. Si no deixa la banda, Vinga. Vinga. De plano. Com aquests que tiren a la petanca de gel, que van a favor. No! Ai, mira.